Viladecans ha celebrat la primera festa de la cervesa i la tapa. Diversos tipus de tapes, cervesa, així com balls i música, han estat els protagonistes d'aquesta trobada que ha tingut lloc a l'espai del Cúbic. És important que podem trobar la festa de la cervesa, és molt bon ambient. Tant la gent que ve a gaudir de l'oferta de tapes i de cervesa, com la gent que ve a gaudir de la música. Jo crec que tot plegat fa que l'oferta sigui prou atractiva i generi aquest ambient tan agradable. Ahir va ser el primer dia, hi van entrar gairebé 700 persones i la veritat és que estem força contents. Avui dissabte tot just acabem de començar i jo crec que les expectatives són molt bones. La festa de la cervesa ha servit com a cloenda de la ruta de la tapa d'enguany i ha estat organitzada pel Gremi d'Hostaleria de Viladecans en col·laboració amb l'Ajuntament.